Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Aquesta és una sèrie enregistrada amb tecnologia binaural. Per viure una experiència immersiva completa, escolta-la amb auriculars. Catalunya Ràdio presenta La Torre de Vidre, una història d'Albert Sánchez Pinyol, dirigida per Santi Faro, amb la realització sonora i música original d'Identitat Sonora. Em dic Solaris. Sóc un planeta i us estic explicant la història de tres supervivents. I això és el que ha passat fins ara. Barcelona. Després de l'apocalipsi. La Sònia, en Garro i en Màrius miraven d'arribar fins a la Torre Glòries. La torre és un edifici de vidre. I el vidre els protegiria dels gòlums. Els petits monstres que infectaven els carrers de la ciutat. Però quan eren a la part alta de la Diagonal, van topar amb una cosa del tot imprevista, inimaginable. El carrer barrat per una gran paret de vidre. I algú, des d'allà dins, els parlava. Benvinguts a l'Upper Diagonal. Benvinguts a l'Upper Diagonal. La Torre de Vidre. Capítol 4. Una mostra de bona voluntat. No m'ho puc creure. Lo que me faltava por ver. Vidre i més vidre. Una paret de vidre. Havien topat amb un autèntic mur de vidre que barrava tota la Diagonal. Alt, transparent. De sobte, a la part inferior es va obrir una petita porta, també de vidre. Vinga, què espereu? Entreu a l'Upper Diagonal. O preferiu quedar-vos fora, oi que no? Ningú es vol estar fora de l'Upper. Van entrar a l'interior d'aquella muralla de vidre. Sí, van travessar la porta de vidre. Què més podien fer? Allà dins hi havia carrers normals, comerços normals, fins i tot gent normal. Persones que passegen, que caminen i que parlen entre elles. Com si el món mai s'hagués acabat. Un moment, però què és això? Un monstre! A l'altre m'ha entrat un monstre! Atenció, un monstre! D'algun lloc van aparèixer uns homes amb el cap cobert per cascos de moto i porres a les mans. Charlie més pacífic que un hàmster. Sisplau, no perdem els nervis, ni els uns ni els altres. Vull parlar amb qui mana. Qui mana? Mentre tots es debatien, va aparèixer algú. Un home, vell i molt important, perquè un gest seu va aturar els de la brigada. Màrius? Ets tu? En Màrius Mas? Senyor Marquès! El meu fidel Màrius! I resulta que estàs viu! Vaya, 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 vaya. Ja ho diuen, mala hierba nunca muere. Doncs sí, el vell Marquès vivia i estava al capdavant de l'Upper Diagonal. Ell, el poderós Marquès, el mateix home que abans de l'apocalipsi dirigia la corporació on treballava en Màrius. El marquès va donar ordres perquè allotgessin els nouvinguts, Charlie inclòs, i poc després va citar en Màrius al seu despatx. Vaja, vaja, vaja. Aquest caram de Màrius Mas. Has sobreviscut? Gràcies a vostè, senyor marquès. Estaven com a induït, en un soterrani cuirassat. Per això vaig sobreviure a l'apocalipsi. Perquè vostè em va aconseguir aquella plaça experimental i era sota terra. Se'n recorda? I tant que sé. M'ha d'explicar moltes coses. Per exemple, com es va acabar el món? I això quina importància té? Tot s'acaba algun dia. Uns quants vam sobreviure, uns altres no. La vida és així. Els triomfadors sempre són ben pocs. Los elegidos por la providencia. I Solaris? Sóc què? Aquest nou planeta que ara tenim sobre els nostres caps.
En té cap idea de què pot ser? Madagascar. Madagascar? Potser la fi del món va fer que Madagascar sortís volant pels aires i entrés en òrbita. Màrius, i jo què conyo sé? El que compta no és què hi ha sobre els nostres caps, sinó sota els nostres peus. Sí, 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 esclar. El marquès va acompanyar en Màrius fins a la finestra i la va obrir. Mira què he creat, Màrius. Un món nou. La per diagonal. Escolta això. Escolta la vida. Sí, la per diagonal. He blindat fins a 6 illes de cases amb la diagonal pel centre. I blindades amb què? Murs de vidre. Cap mònster se'ns acosta. Aquí dins la gent és feliç i està segura. Però et necessito, amic Màrius. Et necessito. Naturalment, senyor marquès. Ja ho sap. Sempre a les seves ordres. Tinc una gran missió per tu, Màrius. Una gran missió. Em sento molt afalagat. Com deia en Churchill... Sí, sí, en Churchill. T'ho explico mentre fem un cafè. Sí, sí, senyor marquès. Mentrestant, a la Sònia i en Garro els havien cedit un pis, el segon primera del carrer Santaló. Vaya, vaya. Tu veus, nena? Així vivien els rics a la Diagonal, eh? Així vivien, no. Així viuen. Mira, pues ara som tu, jo i el Charlie. I mira quines habitacions, és que... Mira quins llits d'hotel de 5 estrelles. I no he de posar-los a dins de cap peixera de vidre. Ara ja no cal dormir darrere el vidre, ni passar por al carrer... Garro, què et passa? Volíem viure en pau i amb gent, no? Sí, sí, esclar. I doncs? Bueno, ja saps. La típica fantasia, no? Jo l'últim home de la Terra, tu l'última dona... Pensava que tard o d'hora, pues tu i jo... Ja sabes. Això penses, eh? Garro, d'entrada deixa de dir-me nena i després... Anem fluint, ja veurem. Sonny, da igual, deixa-ho estar. Escolta això. Quan senti aquesta cançó, recordaré els temps. Quan us vaig conèixer a Nou Barri. No et sembla estrany? Per què? Que per nosaltres, els vells temps ja són els temps de després de la fi del món. Bueno, que quina habitació et quedes? Mentrestant, el marquès s'havia endut en Màrius a fer un passeig pels carrers de l'Àper Diagonal. Ja ho veus, estimat Màrius? Gent pel carrer, pals, riures... Llàstima que els cotxes no funcionin, només les bicicletes. Però almenys no hi ha llaços grocs als balcons. Esplèndid! I com ho aconseguí? El truc consisteix a tenir-los sempre ocupats. Molt ocupats. Cada veí té assignat un sector de la muralla de vidre. Com et pots imaginar, hi ha un tant de vidre. Periòdicament s'esquerden o se'n trenquen algunes parts. La gent té l'obligació comunitària de fer-se encàrrec i pagar el vidre nou. Molt just. Però a qui li compra? A mi, naturalment. La moneda és el vidre. Ells em paguen amb feina i sobretot obediència, però suposo que ara et deus preguntar com obtinc el vidre i més coses. És molt senzill. Gràcies a la brigada. Mites! Ja ve. La brigada me la va organitzar un guàrdia civil. Fixa't. Ara mateix tornen d'una expedició per la ciutat, fora de l'Àper. Porten vidre i béns de consum. El botí que la brigada obté a les expedicions el centralitzo jo. Centralitza? Vull dir que m'ho creu. Els brigadistes són uns nois i noies molt populars. Bravo, bravo, bravo. Màrius? Sí. Viva la brigada! Viva! Morin els monstres! No, Màrius. A l'Àper Diagonal no diem monstres. Diem monstres. En anglès queda més bé. Monstres! Monstres morts! Que viva la brigada!
Van amb casc i porra per si els ataquen els monsters. I són uns saquejadors excel·lents. Però vine, t'ensenyaré una cosa. Aquí on anem no és un lloc gaire popular. La gent prefereix passejar per la Diagonal perquè mai no hi veuen res desagradable. Ja hi som. Observa. El marquès i en Màrius van arribar al carrer Marià Cubí, davant de l'estret passatge que porta fins a la plaça Cardona. Allà hi havia una porció de la muralla de vidre que envoltava tot l'àpar. I adherits al vidre, fins a l'alçada d'un segon pis. Monsters. Monsters i més monsters. Els monsters són imprevisibles. En alguns llocs, el vidre els foragita com la llimona, els mosquits. Però aquí es queden encaixats al mur de vidre, com les mosques a la mel. Sí, tot un espectacle. Tranquil. El vidre ens protegeix. Vostè és un geni, senyor Marquès. Quan la gent veu això, està disposada a qualsevol cosa per mantenir l'ordre. Vostè no ven patates ni diaris. Vostè ven seguretat. T'equivoques, mare. La gent com jo no ven seguretat. La compra. Jo el que veig és por. En Màrius es va acostar fins a tocar el mur de vidre. A l'altra banda, centenars i centenars de gòlums enganxats al vidre. Quines criatures! Fixi's, quins membres! Quines costelles tan marcades! Però d'on deuen haver sortit? Ah, però que no ho saps. Tu, que eres l'home més ben informat de Barcelona i ara no saps què són els monsters? Van passar uns dies. La Sònia, en Garro i en Charlie vivien en un luxós pis al carrer Santaló quan van rebre una visita. Endavant. Bon dia. Mira aquí, ja. Màrius, dichos son los ojos, que es diu al meu poble. M'ha semblat que us devia una visita. Al capdavall vam arribar junts a l'Àper. Estem fent un vermut. Vermut? Sabeu? El marquès em pren de la marca Mon Dieu, el millor del món. El nostre és més normalet. Oh, no, i tant, tant se val. Bé, Màrius, primer de tot, felicitats. Ja sabem que t'han nomenat director del nou diari de l'Àper. Com es diu? Ah, sí. Upper Times. I de subtítol, sempre a l'avantguarda de les news. Quina passada, no? Gràcies, gràcies. És un nou concepte periodístic. Ah, sí? Sí. En el vell món, els mitjans s'havien convertit en corretges de transmissió dels partits polítics. L'Upper Times, no, en absolut. Com ja sabeu, aviat hi haurà eleccions a gran gestor de l'Upper Diagonal. Bé, doncs, el diari mantindrà una neutralitat total i absoluta, com diria en Churchill. Ja sabeu a qui votareu? No sé, solo hay dos candidatos. Y Charlie no puede votar. Justament volia parlar amb tu, Garro, de tu i d'en Charlie. Ah, sí? He informat de tu, el marquès. Molt positivament, of course. I m'ha dit, què hi fa un noi tan trempat fora de la brigada? La brigada, Garro, et vol fitxar. Jo, en la brigada? Fitxar o reclutar? Els brigadistes tenen dret a una part del que troben a l'exterior. T'ho imagines? Podríem fer un vermut amb Mon Dieu. My God! Mon Dieu! I el Charlie? A les expedicions vindria amb tu, naturalment. En Charlie detecta els monsters a distància. Això és magnífic per la seguretat dels brigadistes. Garro, jo, el marquès i l'Àper t'estarem la mar d'agraïts
si t'incorpores a la brigada? Bueno, no sé. Garro, hi ha brigadistes que no tornen. Els gòlums els devoren. Dona, són casos excepcionals. Sonic, cau. Vinga, Garro, si te'n mors de ganes. I així en Garro es va apuntar de brigadista. Dos dies després, en Charlie i en Garro marxaven d'expedició amb la brigada. La Sònia i tota la gent de la perdigonal els van acomiadar efusivament. Bona sort, Garro! Torneu aviat! Aviat, ja, molt bé! No pateixis, nena! Digo, Sònia! I tu, Charlie! Cuida molt d'en Garro! No em cuidaré, en Charlie! Ciao, Sònia! No sé per què aplaudiu tant. Quan tornin tot s'ho quedarà el marquès, el vidre i tot. Vidre que haureu de pagar-li amb hores i hores de feina. Ja sé que els brigadistes allà fora se la juguen, però us puc assegurar una cosa. Si els monstres no existissin, el marquès se'ls inventaria. No, no puc canviar les coses, ni jo ni ningú. Només podem votar dos candidats i tots dos estan a les ordres del marquès. Que no ho veieu? Que no ho veieu? Us enrere. No, no és veritat que només hi hagi vida a l'altre. Hi ha una llum en una torre de vidre, a la Torre Agba. Jo l'he vista. Jo he vist aquesta llum. Una torre de vidre on ningú ha de treballar pel vidre. Em manava que vingués, senyor marquès. Passa, Màrius. Passa. Tu coneixes aquesta noia, aquesta tal Sònia, oi que sí? I tant. Vam arribar junts a l'Aper. I així, doncs, em podries explicar per què vam parlant de mi, de l'Aper i de mi? Bé, és així, aquesta noia. Els joves són així. Ja li passarà. Ja li passarà. Per què et pago, Màrius? Per resoldre problemes o per deixar que es podreixin? Només escampa ximpleries que ja les hem replicat a l'Upper Times. L'hem retratat com el que és, una hippie boja que viu a la lluna. Ningú li fa cas. Però em continua difamant! Qui deixa un misto encès en un pallet? Apaga'l! Ho vaig intentar. Vaig fer entrar el seu xicot, o mig xicot, en Garro a la brigada. Em pensava que entendrien que el preu d'un favor és la complicitat, o almenys el silenci. Però ell és com és. Senyor marquès, fer-la callar potser seria contraproduent. Per què? Perquè venem un principi segons el qual a l'Upper Diagonal hi ha llibertat d'expressió. Naturalment. Sempre estem a favor de la llibertat d'expressió. Fins que hi ha algú que l'exerceix que no ho entens, cavallot! Esclar que sí. I ara ves i fes-los un ultimàtum. L'entens, la paraula? Ultimàtum. Aquí ben prenya. Endavant! Garro! Per què no obries tu? Bueno, para darte la sorpresa i tal. Charlie, saluda a Sony. I doncs? Com és una expedició de la brigada per la ciutat? Estoy petao. I tampoc hi ha molt a explicar, eh? Tot és entrar a les botigues i endur-te coses. I per què fas aquesta cara tan trista? Tia, és que... disparem contra els bitxos. Amb armes de debò? Si no n'he vist cap, la brigada només du porres.
perquè amaguen les pistoles dins d'un dipòsit, fora de l'àper. No m'agrada. El què? El soroll que fan els bitxos quan es moren. I ara qui és? Hola, parella. Bé, trio, si comptem en Charlie. El Garro està cansat. I jo no sé si tinc gaires ganes de veure't. Sònia, justament venia per millorar les nostres relacions. Ah, sí? I a tu et sembla que la millor manera de fer amics és aquesta merda que publiques? Màrius, el teu diari va dient que a la Torre de Vidre no hi ha cap llum. Ho sé, dirigeixo el diari. Eres tu qui parlava amb Solaris. I el diari em tractes de boja. Va ser tu que ens vas convèncer d'anar a la Torre de Vidre. I perquè hi havia una llum al cim. Tu, Màrius, tu. Sònia, la prioritat de qualsevol societat és mantenir-se unida i segura. Si vas dient que la torre ens crida, la gent pot fer coses perilloses, com anar-hi, i que els devorin pel camí. Sí, però seria per decisió seva. I que els monstres entrin quan ells obrin la porta per sortir? Ai, senyor. Garro, ajuda'm, si us plau. Tio, amagueu a la gent que la brigada té armes, pistoles i fins i tot metralletes que han saquejat de les comissaries dels Mossos. Amb aquest arsenal es podria anar 1000 vegades a la Torre de Vidre i ben segurs. Estem construint un nou món aquí, Garro. Aquí, no a cap Torre de Vidre. Esclar, home, ara ho entenc. Esteu amagant les pistoles fora de l'àper perquè ningú es pugui armar si un dia es revolta contra el marquès. És això, oi? Us ho ha donat tot el marquès. Us ha obert les portes de l'àper. Toleren Charlie, que és un monster. Abans de la fi del món, no podíeu ni somiar a viure en un pis com aquest que el marquès us regala. I així li agraïu, incitant a la revolta i al caos. Que passeu un bon dia. Quin desgraciat. Ah, això sí, la mare de coherent. Sempre està a favor de qui mana. Bueno, un poco de razón sí que tiene. Què? Garro, però què dius? Pues si és un malparit, ell i el marquès. A ver, el marquès nos salvó la vida. Te'n recordes? Teníem els bitxos al cul i ens va obrir les portes. Ja ho entenc. Un dia a la brigada i el fatxa que tens a dins surt a la superfície. O sigui, esquina havies de ser. D'aquí 4 dies acabaràs de guardar espatlles del marquès. Joder, tia, mai t'està res bé, eh? Ni fas ni deixes fer. Jo és que no t'entiendo de verdad. M'encanta mirar per la finestra quan plou. I com que estem tan amunt, puc veure tot l'àpat diagonal, les 6 illes de casa. Quines coses que té l'apocalipsi, oi, Màrius? Sí, senyor marquès. Quan el món s'acaba, resulta que tot el món és meu. Què se'n sap de la nostra parelleta? No tinc gaires bones notícies. És cabuda. I no ho callarà, no ho callarà. Bé, doncs, s'imposa una solució definitiva. Expulsar-los de l'àper? Màrius, jo quan arreglo una cosa l'arreglo per sempre. Atiéndeme. L'àper és com un cos humà, de vegades excreta. I deixem les nostres excrecions en un lloc molt concret. El passatge de Santa Peronella, el que va fins a la plaça Cardona. Allò, ara, és un carreró sense sortida. No sé si l'entenc. Màrius, no et sembla curiós que els paios de la brigada tinguin tan poques baixes? Van armats. Amb això n'hi hauria d'haver prou. Tu saps la quantitat de monsters que hi ha lliures? Com és que gairebé mai es mengen un brigadista? Jo t'ho diré. Perquè la brigada sempre surt quan l'àper excreta. Encara no ho he entès. Periòdicament, l'àper evacua indesitjables. A certa hora, de certs dies, sempre deixem algú al passatge. Els monsters ho saben. I per això no molesten els brigadistes, perquè tots s'estan menjant les nostres. Excrecions.
Vol que deixi en Garro i la Sònia a Santa Peronella? Just abans que apareguin els mònsters? Serà molt ràpid. Gairebé tots els mònsters de la ciutat són a la plaça Cardona. I en són molts, creu-me. Molts, molts. Mai fallen. Són puntualíssims. En diem Operació Pavlov. No et sembla que té gràcia? Operació Pavlov. I no seria possible que els hi dugués algú altre? Confien en tu, Mario. Senyor Marquès, tinc una pregunta. Endavant. Què són els mònsters? Aquell vespre, en Màrius es va estar molta estona dins de la banyera. Una banyera de luxe, en un apartament de luxe de l'Upper Diagonal. L'aigua estava molt calenta, com a ell li agradava. Encara sense sortir de la banyera, en Màrius es va apropar a un petit mirall i es va afaitar. El que menys s'esperava en Màrius era que la seva pròpia imatge, reflectida pel mirall, li parlés. Com més et conec, menys t'entenc. Cago en Satanàs! Tu havies de ser! Esclar, què i si no? Em vas demanar un senyal, una llum o una torre de vidre. I quan tens un senyal claríssim, de mi ni te'n recordes. Vaig topar amb l'Upper Diagonal. I vas preferir unir-te al marquès. Tu no deixaves que et servís. Saps què diem aquí? Qué gran vasallo, si tuviera un buen señor. Però tu ets i no hi ets. Tu mai no contestes. I demà mataràs els dos humans que et van salvar la vida. Em jutges? Només ho constato. I és sorprenent l'ús que n'estàs fent de la teva vida. Llevar la vida a qui et salva la vida. No vull fer-ho. I per què ho fas? No tinc cap més remei. La culpa és teva. Meva? T'hauria servit a tu, no al marquès. Però em defugies, oi que ho saps? M'obeiries en qualsevol circumstància? Qualsevol ordre? Sí! Sí! Sí, recull! I si et manés matar la Sònia, en Garro i en Charlie? Interpreto el teu silenci com un sí. Però aleshores ja no pots dir que la culpa és meva. Et mani qui et mani, ells moririen. Tu! Tu ets... De vegades, algunes vegades, els miralls són un objecte d'allò més molest. Perquè ens permeten parlar amb un cervell planetari? No. Per una cosa molt més sorprenent. Perquè ens veiem a nosaltres mateixos. L'endemà, ben d'hora, la brigada tornava a sortir de l'Upper Diagonal en una expedició. Mentrestant, i per una altra porta de vidre, en Màrius es va endur un Garro, la Sònia i en Charlie amb ell. Vinga, som-hi. Ara és el moment. Màrius, estaria bé que repasséssim el pla. És molt senzill. Sortim per aquí perquè em consta que a aquesta hora i en aquest carrer mai no hi ha monstres. On carajo anem? Molt a prou. El carrer Santa Peronella és un carreró sense sortida. Allà hi ha una cosa que us demostrarà la bona voluntat del marquès. Gairebé hi som. Van arribar al passatge, un carrer estret, amb el fons que donava la plaça Cardona tancat. Una entrada, cap sortida. Vinga. I van entrar. Endavant, endavant, sense por. I al fons del carrer sense sortida, una sorpresa. Armes, una pila d'armes, pistoles, subfusells, escopetes. Però què? Què us sembla? Acuseu el marquès d'armar-se contra la gent, oi? Doncs aquí teniu l'arsenal de l'Àper. El marquès vol que el dinamiteu. Una explosió controlada. El marquès posa les seves armes en les vostres mans i ho fa perquè les destruïu. És o no és una prova de bona fe? La veritat...
No sé què dir. Tot el que hem de fer és pitjar un botó i tot volarà pels aires. El detonador. Merda! Me l'he deixat a la pera. Joder, ja vull jo. No. No. Que jo sé on és. Quin descuit. Torno de seguida. Espereu-me aquí. Fins ara. No patiu. A aquesta hora mai no hi ha monstres per aquí. No me'n refio. No, ni jo. Doncs anem. No. Jo em quedo. Si acabes de dir que no te'n refies. Ja ho sé. Però qui viu desconfiant de tothom? Només els animals salvatges. Conec en Màrius fa més temps que tu i el crec capaç de tot. Hòstia, Sònia, tu vas dir un dia. No es tracta de salvar la nostra vida, es tracta de salvar la nostra humanitat. Mira quin carrer! Tancat, sense sortida. Si això no és una trampa, ja em diràs. Mira, Soni, no m'agrada la brigada ni pegar tiros a los bichos. Y estoy harto de l'Aper y de todo. Charlie, mira aquí. Estic per del Màrius i de Marqueses. Joder, si es que són peores que los bichos. Però no vull viure fugint de tot i de tothom. Quina vida és aquesta? Què fem? Mira, decide tu. ¿Nos quedamos o fotem el camp? Ens quedem. Pere Arquilloé és Solaris. Nausica Bonin és la Sònia. Lluís Marco és en Màrius. Pep Anton Muñoz és el Marquès. Artur Busquets és en Garro. La direcció artística és de la Dolors Martínez. La producció d'Ivan Ripoll. L'ajudant de direcció és la Laura Marín. L'adaptació del guió l'han fet en Santi Faro i en David Guzmán. El grafisme és de la Lídia Cerdà. El tècnic d'estudi, en Pep Casanovas. Les lingüistes, la Glòria Torra, la Marta Prats i l'Anna Vila. Més informació i tots els capítols a catradio.cat. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.